vaig així, en veritat. No sé, és que és el que m'agrada, sempre vaig així vestida. Doncs mira, sí, en part és això, dic que jo porto aquestes bambes, també porto una mica aquesta roba, ja també pel simple fet de treballar a la botiga, eh? Però clar, sí, totes aquestes marques, clar, la que hem vist, la... però és que ja no només el longboard, hi ha la moda de l'skate i tot, s'han fotut saps dintre i clar, doncs el típic de bambes amb sola que aguanta més, bambes que no sé què, roba que tal, roba que qual, i tota la moguda i les revistes que està així de, saps, representant aquestes marques i tot, doncs hòstia, vol ser, és el típic, jo començaria, si comencés a patinar, veig com vesteix la gent, no sé què, doncs evidentment és com un... Saps? Tots cap a dintre, vinga, tots a vestir igual, tots a portar les mateixes marques i tots no sé què, però... És el que hi ha, és que també és tot aquest món, saps? O sigui... Sí, supongo que surfear también es la manera que vistes, el rollo que llevas por la vida, es todo diferente a los otros deportes. Hombre, destaca bastant, en veritat. Tu vas pel carrer, veus a una persona així i ja dius, hombre, què, o fa bici o fa skate o tal. I sí, és el que m'agrada. Tant la roba com l'esport com tot. Com la gent, la manera de ser, és molt bé. Bueno, potser és això, potser el fet de les noies potser vesteixen aquest així més femení, no sé què, jo veus que ja vaig això ja amb sudadera, amb bambes més tirada, ja és allò que si cos pel terra ja saps que et trencaràs la roba, saps? Pues sudadera, muy simple, sudadera, camiseta y pantalones y bambas siempre. Somos como una familia entre todos.